comencem per Antonio Samper Reig. Té 48 anys i viu a Muro d'Alcoi. Vol conèixer la seva família biològica, saber la veritat. Coneguem un poc més la seva història. Estava mirant les notícies, crec que va ser el 2010, així, i només sentir en la televisió València, anys 70, i adoptados, ja em va pegar un... I no sabia res de que era adoptat, però sí que em va sentar un poquet com si m'haguera fet clic alguna cosa. Si trobar la família biològica, per la meva part, la família de sempre, diguem l'adoptiva, que és la que sempre he viscut, el bo és que tenim molt bona relació i sempre m'ha sentit volgut. En aquest sentit, la família, jo per la meva part i per la part d'ells també, continuem sent família. I si trobara la família biològica, tindria la possibilitat, millor, o la sort de tindre dues famílies. El xicotet fas preguntes perquè semblava coses rares d'haver nascut en València quan eren d'ací d'Alcoi, els pares també majors, sí que feies preguntes. Però bueno, anaven donant la seva resposta, pensaves que era correcta i no continuaves. A alguns moments, això va un poquet a ratxes. N'hi ha moments, sobretot al principi, que sí que és un xoc quan t'enteres i a millor ho passes mal. Ara bé, assumint que està la possibilitat de trobar, i si no es troba, jo tinc la meva vida, tinc la meva família i tampoc n'hi ha problema. La veritat és que sí que busque, tinc ganes de poder aconseguir-ho, però també sé que és molt difícil. Llavors tinc que assumir que està la possibilitat, però també pot ser que mai trobe. I intente que no sigui tampoc una obsessió. Segons consta en el registre civil, Antonio Samper va néixer el 25 de febrer de 1970 a la Casa Cuna Santa Isabel, a València, però en el seu expedient posa un altre mes, el mes d'agost de 1970. Sembla ser que han desaparegut documents i en altres s'han trobat moltes irregularitats. Enrique, ¿es frecuente esta falta de desinformación? Sí, por desgracia hay mucha falsedad documental. Muchas veces se repite, sí, contradicciones. Yo recomiendo a todos los adoptados que busquen que se fíen más de lo que ponen en el registro civil original, luego en el expediente de adopción puedan encontrarse, como le ha pasado a Toni, buen amigo, y un saludo a Toni porque es como un hermano de cuna, nació en Casa Cuna Santa Isabel como yo, y pueden encontrarse contradicciones luego en la documentación. El parte de alumbramiento, en el caso de él, que es un adoptado con apariencia de legalidad, aquí no hay una falsificación porque no se le da como hijo biológico de los padres, sino que aparentemente sí que se reconoce su condición de abandono, sí, abandono entre comillas, porque luego la mayoría no éramos abandonados, sino que había una coacción a las madres. Entonces, bueno, esas contradicciones son típiques, sí, se són reproduccions. El pare d'Antonio va morir, sa mare ja és molt major, però Antonio tenia una sospita de que els seus pares podien no ser els biològics. Quan i per què va ell descobrir o sospitar que els seus pares no eren els biològics? Bueno, como él dice, esa sensación se tiene siempre en muchos adoptados, ¿no? No nos encontramos exactamente situados dentro de esa familia que nosotros en nuestra ignorancia pensamos como biológica. Esas sospechas le hacen dudar, le hacen preguntar y finalmente pues le confiesan la realidad, ¿no? Pero ya de más mayor, ¿no? Eso nos ha pasado a muchos. Yo mismo cuando me encontré que era adoptado entendí luego muchas cosas, ¿no? Y hay fenómenos curiosos. Un invitado que tuvimos aquí, Vicente, fue la propia novia cuando iba a casa de sus padres que él pensaba biológicos y que no lo eran, la que la propia novia, que luego fue mujer, con esa intuición femenina que tenéis a veces, le dijo, no son tus padres, no son tus padres. Fíjate, sin saber nada, le dijo, no son tus padres. Esa sensación un poco de esa frialdad o separación que a veces antes se producía, ahora en las adopciones, por suerte, se ven de una forma mucho más natural y ya no pasa, ¿no? Pero antes que se ocultaban, era como una mentira que se nos decía, ¿no? Pues se notaba esa sensación, ese ambiente un poco de que había algo raro detrás. Antonio Samper no té cap pista sobre el seu verdader origen, sobre qui pot ser la seva família biològica, no coneix les circumstàncies en què es va produir el seu naixement, molt semblant al cas d'Inés Madrigal, per exemple. Quines possibilitats té Antonio? Bueno, Antonio es, como he dicho antes, un hermano de cuna, ha nacido en Casa Cuna Santa Isabel y ya hemos
hemos hablado aquí a veces de la problemática de la Casa Cuna Santa Isabel, yo hago un llamamiento y aprovecho otra vez a las monjas de las Siervas de la Pasión, que por favor solo queremos encontrar a nuestra familia biológica. Creo que es humano y nos hacemos mayores, pasa el tiempo. No queremos ninguna denuncia ni buscar ninguna responsabilidad, solo queremos abrazar a nuestras madres. Tony y yo. Son archivos eclesiales, son archivos privados. Manifiestan que no los tienen. Yo sé y sabemos, y tenemos pruebas de que sí que los tienen, nos lo quieren decir. Estamos dirigiéndonos ahora mismo al Vaticano, porque es una cuestión casi de Estado, es decir, el Papa Francisco es el jefe de la Iglesia y de verdad que solo pedimos que se tenga esa humanidad de comprender que no queremos morirnos sin dar ese abrazo a nuestra madre biológica, no es más. Exactamente, Tony está igual, nos encontramos ante un muro, tenemos órdenes judiciales que nos dan la razón, repetidamente hemos puesto demandas, pero ante la manifestación falsa de que no tienen información no podemos hacer nada. Doncs en cada història que els contem intentem obrir una finestra a l'esperança. És molt important la col·laboració ciutadana per a la resolució d'estos casos. Antonio Samper busca sa mare, alguna pista que el porte a la seva família biològica. Si tenen alguna informació que podria ser rellevant, es poden posar en contacte amb este número de telèfon, el 621 212148. Recordem les dades d'Antonio Samper. Ell és Antonio Samper Reig. Busca la seva família biològica, té 48 anys, va néixer el 25 de febrer del 1970 a la Casa Cuna Santa Isabel, a València. Viu a Muro d'Alcoi. Doncs els recordem una vegada més que si tenen qualsevol pista o qualsevol dada, per xicoteta que siga, sobre els orígens d'Antonio, també poden posar-se en contacte amb SOS Raíces. Enrique, a quin correu electrònic es poden dirigir també? Sí, atendemos todas las peticiones de búsquedas en sosraicesadoptados@gmail.com. Ahí les contestaremos y les indicaremos cómo pueden iniciar la búsqueda de sus orígenes.